Bon vespre a tots i moltes gràcies per venir o assistir per videoconferència. Unes 30 o 40 persones que estan apuntades per videoconferència. He de fer una confessió prèvia. A vegades, un incident insignificant és capaç de canviar o modificar el curs de les nostres vides. A principis de la dècada del 90 vaig ser convidat, fruit de la generositat aliena més que dels meus limitats mèrits, a pronunciar una xerrada, no dic conferència, al campus de la recent UIP, Universitat de les Illes Balears, sobre un tema tan poc atractiu per a la majoria de vostès com el que relaciona la medicina, l'art del diagnòstic clínic, en l'art de la probabilitat i de la incertesa. Allà, entre les persones que escoltaven amb més atenció, se sa un molt disposat, una persona del co i amb el co a Menorca, un jove ferrierenc que, malgrat la seva joventut, ja era catedràtic de computació i intel·ligència artificial per la Universitat de Barcelona. Així, l'atzar, el teorema de Bayes i el teorema de la probabilitat condicionada, en aquest cas de forma literal, ens va posar en contacte i ens va permetre iniciar i compartir una amistat incondicional que perdura enfortida i s'ha transmès a les nostres famílies i als nostres fills, alguns d'ells aquí presents. En aquell moment, almenys jo, no podia ni imaginar que aquell matemàtic brillant, inquiet, en dues llicenciatures i doctor en informàtica, estava cridat a ser, per sufragi, el futur rector, o rector magnificus en llatí, més longeu de la nostra jove universitat. Ni més ni menys que 4 mandats en 2 trams amb un total de 16 anys, al front del timó de la comunitat de catedràtics, professors i estudiants, pilotant, amb dies de calma i algun de tempesta, la institució acadèmica d'ensenyament superior i d'investigació de les Illes Balears. Pens que si presidir un claustre de catedràtics i professors i executar els seus acords ha de ser difícil i complicat, fer-ho durant 16 anys i en un territori plurinsular com el nostre ens sembla el més difícil encara. Per això, per ressaltar la importància i transcendència del que aquesta dada suposa de la contribució directa del nostre convidat d'honor a la UIP, vull recordar que només 8 persones han portat fins ara sobre les seves privilegiats caps el birret negre amb borlon i serrells que distingeixen a un rector. Encara que la nostra universitat té orígens seculars, Estudi General Llulià, la veritat és que renascuda és molt jove. Té amb prou feina poc més de 40 anys. Només recordaré que en el Bolletí Oficial de l'Estat, número 66, de dia 18 de març de 1978, i amb una sola pàgina, signada aleshores per el president de les Corts, Antonio Hernández Gil, se podria llegir textualment. Ley 18 de 1978 de 15 de marzo sobre la creación de una universidad con sede en Palma de Mallorca. Artículo primero. 1. Se crea una universidad con sede en Palma de Mallorca cuyo distrito estará constituido por la provincia de Baleares. 2. La universidad está integrada inicialmente por las facultades de Ciencias, Derecho y Filosofía y Letras, así como las escuelas universitarias de estudios empresariales y de profesorado de educación general básica, actualmente existentes en Palma de Mallorca y dependientes de les universitats barceloneses. Això era tot. En aquestes 4 dècades, però, han passat moltes de coses. La creació o recreació, com totes, va començar per la química i un investigador de macromolècules i polímers, el doctor Antoni Roig, va aglutinar i va presidir la primera comissió gestora.
va seguir amb un pas més complex la bioquímica i el no tantes anomenades vegades anomenat doctor Antoni Ribera, un dels pares de l'ibuprofè, va recollir el testimoni. Si matema significa coneixement, no ha d'estranyar-nos que en el principi apareguessin els matemàtics, en la seva lògica difusa o no i amb l'evidència quantificada. Primer el felanitxer Nadal Baella i després qui avui ens acompanya. 2 dècades més tard, els números van donar pas a les lletres i va arribar el torn del dret administratiu, amb el doctor Avel·lí Blasco, qui 4 anys després va cedir el birret negre i la toga a la física atòmica i nuclear, a la doctora Montserrat Casas, des del nucli de la matèria i des d'un departament que avui ens permet connectar, escoltar i sentir els orígens de l'univers. Els historiadors ens recorden que la geografia, el campus, roman, es manté, però la història es repeteix. I el 2013, el doctor Llorenç Huguet Roger, aquí present, va ser reelegit i encara ocupa el despatx de Son Lledó. Serveixi aquest breu recordatori per al reconeixement i homenatge del Cercle d'Economia a les persones, moltes que ja no estan entre nosaltres, que han tingut l'honor i la responsabilitat de dirigir la nostra universitat i a tots els seus equips de govern, vicerectors, gerents, aquí alguns presents. Però fixin, des de que el doctor Roig va ser nomenat per fi rector honorari en 1981 fins ara, ni més ni menys, el 40% del temps de la nostra universitat ha estat pilotada, estructurada, impulsada i ampliada per aquest rector menorquí. Qui millor que ell per parlar-nos avui d'aquesta institució, del seu passat, del seu present i de les seves necessitats de futur? Qui millor que ell en aquest moment de pandèmia, d'angoixa col·lectiva, però que estem mantenint i superant a força de models matemàtics, de ciència i d'evidència? Qui millor que un prestigiós expert en criptologia per desxifrar alguns codis secrets de les nostres institucions? Si jo hagués de relacionar totes les contribucions que el nostre orador aquesta nit ha fet a la nostra comunitat, els crèdits serien massa llargs i no vull robar-li més temps. Només recordar que en el descans dels seus mandats universitaris no ha estat ni de bon tros de braços creuats. Ha estat soci del Cercle i ha presidit ni més ni menys la Caixa d'Estalvis Sa Nostra, ara refusionada, i ha presidit el Consell Econòmic i Social, que és l'òrgan col·legiat de participació definit en el nostre Estatut d'Autonomia en matèria econòmica i social. Ja tenim en aquestes hores suficients títols i càrrecs i tenc que acabar. Però permeteu-me que aquesta nit digui alguna cosa una mica més personal respecte a en Llorenç. He estat diverses vegades a Ferreries, un poble hospitalari de voluntat fèrria on, a més d'excel·lents sabates, hi ha excel·lents persones i excel·lents caps. He conegut a la família Huguet Roger i el seu estimat pare, Paco Huguet Cardona, amb qui vaig poder també conversar llargues hores en poc temps abans de morir-se. Ell em va explicar anècdotes i vivències íntimes. Em va parlar de la curiositat intel·lectual, de la independència mental i de la perseverança en la feina del seu fill Llorenç, però sobretot de la seva passió, de la seva determinació i del seu compromís pel bé comú de la nostra terra. Podem afirmar, sense por d'equivocar-nos, que la nostra universitat, més gran i més forta, i la nostra comunitat, és avui un poc millor gràcies al nostre convidat d'honor. Així que ara ja, de manera protocolària i emocionat, excel·lentíssim i magnífic rector Llorenç Huguet i Roger,
Gràcies del tot, com diuen a Menorca. I benvingut tots al Cercle d'Economia de Mallorca. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president, per aquestes paraules, evidentment sorgides més de l'amistat que no dels mèrits que podia presentar. Per tant, t'agraeix aquesta gentilesa que també per escudrinyar un poc part de la meva vida, però avui la meva escomesa és intentar escudrinyar algunes passes que hem recorregut a la universitat. Deixeu-me que comenci reconeixent que per jo és un honor especial poder dirigir-me avui a tots vostès, convidat per Cercle d'Economia de Mallorca, com deia el president, del qual vaig formar part una bona temporada. També gràcies a tots els que heu vingut fins aquí i a tots els que esteu connectats. Crec que representau una bona part d'aquesta societat civil activa i en particular també de la societat empresarial i econòmica de Mallorca. I m'agrada que vulgueu conèixer un poc més la Universitat de les Illes Balears. Un agraïment especial al seu president, el doctor Josep Maria Vicenç. Ell ja ha declarat que també hi ha una amistat personal, per tant, pot ser una miqueta tendenciós, però ho faig com a president. I també, en aquest moment, el vicepresident Tomeu Llinàs, que és el president del nostre Consell Social, aquest òrgan de participació de la societat, també la societat civil, a la universitat. Per tant, també un òrgan de govern de la nostra universitat. Però deixeu-me que faci un agraïment molt especial i personal a totes les persones de l'equip de direcció actual, que molts d'ells estan aquí. També a les persones que han format part dels 16 anys, d'equips dels 16 anys de mandat a la nostra universitat i d'aquelles que em van precedir i quasi d'aquelles que em succeiran. Me creguin que la feina a la universitat no és la feina d'una persona, seria impossible. Realment és una feina d'equip i em plau dir que m'he coincidit en 4 equips fantàstics i més magnífics que no el nom que du el seu rector. Xerrar d'universitat és xerrar de joventut, de formació, de coneixements, d'experiència. I a casa nostra és xerrar de la institució pública d'ensenyament superior que vol romandre arrelada al seu territori i alhora cada vegada més reconeguda internacionalment. Sabeu o heu de saber que la universitat és la casa de tots i la màxima expressió de llibertat de pensament, en respecte a les altres opinions. És un entorn segur per a debats d'intercanvi d'opinions i d'idees. Només el coneixement profund de les coses ens facilita a dissenyar i modelar el futur. Els joves duen al campus emoció, il·lusió, energia, ganes d'aprendre. Qui de vosaltres que ha estat universitari no recorda el primer any a la universitat? Segur que és un record carregat d'ànsies de saber, de conèixer noves coses, d'explorar noves vies, de comunicar-nos amb altres persones de les nostres edats i segurament també d'altres contrades. O m'ho recorda com una oportunitat de crear consciència del benefici de compartir. I és que la universitat té com a centre i raó de ser l'estudiant. Conscients que el major deure i obligació és formar els estudiants en coneixements, habilitats i valors. Per això és bo que els estudiants participin i s'involucrin en els òrgans de govern com una manera també d'adquirir habilitats i acceptar responsabilitats per ajudar a la governança de la universitat. També ho ha dit el president, la nostra universitat té les arrels lul·lianes i alhora vol servir a la nostra societat essent la fortalesa que impregni les empreses i, tal com he dit moltes vegades, vol ser palanca de progrés social, cultural i també econòmic. Per això us anim, els que esteu al món de l'empresa, al món social, a pensar i reflexionar sobre el paper real de cada un de nosaltres en la interrelació de societat i universitat.
La segona, la universitat, formant part intrínseca i inseparable de la universitat. No val ja més excuses que la universitat i la societat se donen l'esquena. Val una miqueta empenyar-nos perquè realment ens mirem als ulls i cada un intenti explicar a l'altre què és el que necessita. I el resultat que com a societat hem d'esperar de la universitat és el compromís de millorar-la a través de l'excel·lència acadèmica, a través de la docència, de la recerca, de la innovació i també de la projecció cultural. Cada vegada també fent-la més internacional, pels estudiants, pel personal d'administració de servei i també pels nostres investigadors que ja han demostrat la seva avidesa de ser cada vegada més internacionals. Amb això aconseguirem afavorir la inserció més profunda i més compromesa amb una societat moderna que és la que volem. Una societat compromesa amb el sector empresarial i cultural, així com també amb la realitat del món que ens envolta. La universitat ha d'estar en canvi constant perquè així ho duen els temps. Com bé ens ha demostrat la reacció davant la pandèmia, que a través dels mitjans multimèdia ens hem adaptat a la nova realitat i hem pogut seguir la nostra missió. Davant dels obstacles propiciats per la Covid-19, les persones que conformen la universitat han tingut el coratge per seguir endavant amb molt més esforç que abans. Tant estudiants com professors i personal d'administració de serveis han fet amb escreix la seva feina des de la seva voluntat i implicació individual i també com a col·lectius. El resultat és que tots junts hem pogut continuar desenvolupant la nostra tasca universitària. Per fer un recorregut a la nostra universitat, ara sí que em faré servir d'aquesta PowerPoint per intentar il·lustrar alguns aspectes, algunes dades i que amb algunes amb elles aprofundiré. Com deia també el president, nosaltres ens sentim hereus de la Universitat Lul·liana, per això quan van celebrar els 40 anys dèiem 5 segles, 40 anys, 5 segles d'estudis universitaris a Mallorca, 40 anys d'aquesta renaixença que també explicàveu. I d'aquesta renaixença el que hem de posar és la primera data segurament del 51, quan la Universitat de Barcelona, que va ser una miqueta la tutora de la nostra universitat, patrocina el renaixement de l'Estudi General Lul·lià. I l'altra fita important és quan el 59 es crea la càtedra Ramon Llull. Però el present comença, com deia abans el president, amb aquesta llei, amb aquest ordre, que crea la universitat en seu a Palma. Aquesta universitat, que neix el 78, per tant, això vol dir que la primera vegada que vaig ser elegit rector, rep una universitat recent en 18 anys. I ara la deixaré en 43. Per tant, he viscut una bona part de la seva maduresa com a institució, com deia abans, d'ensenyament universitari. El 1983 es va fer la primera llei de reforma universitària, després de molts intents d'intentar fer una llei, primer deien la llei d'autonomia universitària, perquè aquesta no va tenir naixement, finalment la llei de reforma universitària, i aquesta llei consagra el Consell Social com una manera també que la societat participi amb la universitat. El 85 es fan els primers estatuts basats en aquesta llei i ja es diu que és la Universitat de les Illes Balears. Un nom que ens sembla afortunat i ens sembla també important per donar aquesta idea que l'arxipèlag, tot que estem separats per la mà, que finalment podem fer també coses conjuntes. El 1995 vaig ser elegit rector després del mandat també del doctor Nadal Batlle, que realment va ser l'impulsor i jo diria el dinamitzador de la universitat i també amb línies, amb eixos molt importants de la seva modernitat. Però nosaltres, jo diria que per fer un resum del primer període, del 95 al 2003, jo diria que va ser un període de creació d'infraestructura, bàsicament. Per això he remarcat aquí que el 96, es crea la Fundació Universitat Empresa, que dijous que ve celebrarem els 25 anys d'aquesta estructura que també ha propiciat més relació amb la societat, i el 97 es va crear les seus de Menorca i Eivissa Formentera, que és quan realment diem la universitat en seu a Palma de Mallorca realment ara fa gala del seu nom que vol ser realment la universitat de totes les illes, a Menorca i Eivissa Formentera. I això va ser possible, en part, perquè el 97, i aquí hi ha persones que hi van participar, es va aconseguir la transferència de la universitat des de l'Estat a la nostra comunitat autònoma. Va ser una transferència en positiu, va ser una transferència que va donar més recursos, per tant també ens va ajudar en aquest primer període a realitzar algunes obres importants.
Aquí he fet un recorregut del campus de la universitat. Aquí marcam el 95 i el 2021. Si veuen un poc les dues línies aèries, tot i que no són del mateix angle, sí que es veu el creixement de la nostra universitat. El 95 feia poc que realment es havien traslladat els estudis de Palma al campus i el 2021 pràcticament ja estan marcats pràcticament tots els edificis que s'han anat construint. I també tenim una seu a Eivissa, que és l'antiga comandància, és una seu estèticament i arquitectònicament molt important, però que també té les seves dificultats de rehabilitació d'un espai per tema docent. I tenim també la seu a Menorca, que es va comprar un palau que es deia Can Salort i finalment es va convertir en una altra casa, ja una cosa més àmplia, comprant un local a Santa Rita. Quina és la missió o quin és l'objectiu de la universitat? Jo he pensat que la universitat, com a institució d'ensenyament superior, el que vol és millorar la societat des del coneixement. I d'alguna manera la seva feina és això, intentar la màxima implicació de la universitat amb la societat per intentar que es pugui ser beneficiada de l'activitat de la universitat i sigui aquest progrés de tipus social, cultural i també econòmic. I quins són els eixos que hem treballat o que hem treballat a nivell de govern? Bàsicament, eixos de millora. Primer, millorar constantment l'activitat docent. Mantenir-nos en lloc d'excel·lència que no és fàcil en la investigació. Després en faré un petit recompte. Transferir el coneixement per desenvolupar la innovació. Aquesta possiblement és la tercera missió de la universitat després de les dues que he dit abans. Potenciar la internacionalització i oferir una projecció cultural que ens ha ajudat moltíssim també a articular la nostra presència, ja no només a Palma, Maó, Alaior i a Eivissa, sinó pràcticament a tots els pobles de la universitat. I realment fem reafirmar el compromís amb valors com la solidaritat, la salut, la sostenibilitat, el diàleg, pràcticament tots aquells valors que dignifiquen la condició humana, que és una part important no només de creació de coneixement, sinó també d'intentar aquests valors. Per donar un poc d'idea d'aquest recorregut, farem unes quantes dades i xifres. L'estructura de la universitat, l'estructura docent de la universitat, és que en aquest moment s'estan realitzant 44 graus, dels quals 4 són dobles. S'estan dut a terme 33 màsters, 24 doctorats i també els títols propis que ofereix la FUEIP, que em referiré més endavant. En aquest moment se'n comptabilitzen 123 i dels quals 3 són de la Universitat Oberta de Majors. Tinc que dir que recentment un màster, el d'Enginyeria Química, ha estat el primer màster a nivell espanyol que ha rebut el segell europeu com a màster de qualitat europea. Quina és la composició de la nostra universitat? A nivell d'estudiants, quasi un 2.000 de grau, a nivell de màsters un 1.300 i de doctorat un 836. Això són dades del curs 19-20, perquè del curs de 20-21 encara no els hem anat comptabilitzant. Si es fixen un poc en la composició de gènere, el grau, la majoria important són dones, quasi el 60-40, igual amb el màster, mentre que amb el doctorat pràcticament són iguals, el nombre d'homes i de dones. I d'aquest doctorat hi ha un 25% d'estrangers i si comptam doctorat més els màsters, el postgrau, seria d'un 16%. I el personal que dona servei a la universitat de professorat són 759 professors a temps complet, per tant, diguem-ne, professors podríem dir funcionaris, i un 264 professors associats, que no són 264 persones, són més persones, però finalment comptam amb equivalent com si aquestes persones fessin 8 hores. Per tant, estem parlant de més de 1.000 professors, però comptant aquests associats a nivell d'aquestes 8 hores. Però el que és important és remarcar que el 72% de les hores l'imparteix el personal docent a temps complet i el 29% aquests associats. I jo reivindico la figura de l'associat. És important que la persona de grup prestigi, com diu la llei, que es vol implicar en la formació dels universitaris, aporta un coneixement més enllà del coneixement acadèmic, sinó també de l'experiència de la seva realització en el seu lloc de feina. I tenim unes 600 persones en els diferents llocs d'administració i serveis de la nostra universitat i també aquí el gènere és, a nivell de professorat, encara és majoria el gènere masculí, a nivell de pas és majoria el gènere femení.
En quant a l'estructura de recerca, la segona gran missió de la universitat, en aquest moment tenim 20 departaments, recentment se n'ha creat un, d'enginyeria electrònica i construcció. Tenim 7 instituts d'investigació, un d'ells, el UNIX, que està lligat a l'IDISBA, l'Institut d'Investigació en Salut de les Illes Balears, i tenim 153 grups d'investigació. I des del punt de vista de docència tenim 10 facultats, també la recent creada, recent ja no recent, creada fa 5 anys, la Facultat de Medicina. Hem de parlar de recerca, perquè sempre es diu si no hi hauria recerca no hi hauria universitat, hi hauria acadèmia. Per tant, la recerca és un fet important de la universitat, la segona missió que tenim com a responsabilitat i també la que donarà possibilitat que els seus resultats a través de la transferència puguin anar capil·laritzant cap a la mateixa societat. Què tenim? Tenim que des de sempre la nostra comunitat és la que menys inverteix en docència, en recerca. Hi ha elements d'esperança perquè els darrers anys hem augmentat en percentatge la dedicació en recerca, però encara en valors, diguem-ne, comparats amb les altres autonomies estem pel final. Crec que una dada important és aquesta, que l'aportació a la recerca en el període 15-19, el govern ha passat de 31 a 34 milions i mig, la mateixa universitat ha passat de 44 a 52 milions i les empreses han anat augmentant bastant més, que és de 13 milions a 47,6. Per tant, això és un bon símptoma que el sistema de recerca de la nostra universitat a poc també va arrelant en el món empresarial, que és molt important. El 35% d'aquesta inversió la fa l'empresa, però encara no és suficient. La mitjana a nivell d'Espanya supera el 56% i una comunitat com el País Basc, que és de les més avançades en recerca, té el 75%. Però sí que hi ha una dada que també crec que és important remarcar en aquest entorn empresarial, i és que d'aquesta aportació a nivell de la nostra comunitat, si s'hi fixen, la universitat, s'ha transfigurat el PowerPoint, però que és la universitat la que més aporta en el sistema de recerca de la nostra comunitat. Després és les empreses i després és l'administració. Mentre que si es fixen en Espanya, es fa una miqueta aquesta escala. La que fa menys és l'administració, la que fa més després és la universitat i el que fa aquest 56,2% és l'empresa. Per tant, un poc jo crec que s'ha d'anar també tendint que la nostra comunitat se vagi en aquesta línia. I amb quins recursos podem fer l'activitat universitària? Aquí faig una petita trampa, però no és una trampa, és un recordatori. Aquí el que vull marcar és que la universitat venia d'una bona transferència de comunitats a la universitat. L'any 2009, si s'hi fixen, rebia més la universitat dels governs, aquesta transferència nominativa, que el que significava el capítol 1. Això permetia que la universitat estigués sanejada. Ve la crisi i automàticament ve una retallada importantíssima, jo crec que equivocada, a la universitat i hi ha en aquest 2011 aquest punt d'inflexió on realment el que porta el govern és manco del capítol 1, que és la despesa de personal. I a partir d'aquí hem intentat anar assolint aquesta fita d'intentar que com a mínim la transferència del govern, aquesta transferència nominativa, s'equipari amb el capítol 1. Sinó que vol dir que recursos que genera la mateixa universitat els té que destinar, en particular en part, a pagar la nòmina i en altra part per pagar altres tipus de serveis. Tot i així, vegin que el pressupost de la universitat també ha pogut anar augmentant i que des de 2013 o 2014, quan realment agafem la universitat en aquest segon període, han tingut un creixement sostingut del que ha estat la nominativa, per tant també del capítol 1 i en particular del pressupost. En recerca, i tot i dir que som una universitat que està finançada per davall de la mitjana de les universitats espanyoles, en recerca sí que podem treure pit. Podem treure pit perquè aquest rànquing tan important com és el rànquing de Xangai, el famós rànquing de Xangai, des de 2014 ens va millorant la nostra posició i el 2019 se va aconseguir estar entre el top 500, que sembla que és el que marca ja una espècie de línia divisòria entre recerca i qualitat de recerca de les universitats. Però, a més, la nostra universitat ocuparia, segons aquest rànquing, el lloc 16è de les 83 universitats públiques i privades que tenim a nivell d'Espanya. Per tant, un lloc més que digne pel finançament que tenim. Però si aprofitam un poc més,
Estem en 5a posició en publicacions, en col·laboracions internacionals, això gràcies a un programa d'intercanvi amb investigadors d'altres centres, 6a posició en promís de publicacions per cada professor i la 7a en posicions del primer quartil, diguem, les publicacions més ben qualificades a nivell de recerca mundial. Per tant, la nostra universitat és una universitat amb una alta qualificació i qualitat a nivell de recerca. Quina és la contribució de la universitat a la societat? Jo posaré unes 3 transparències que venen de l'informe de la CRUE, la Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles, que demostren que invertir en ensenyament superior és una bona inversió. És una inversió inclús de rendiment econòmic, a part de la inversió qualificativa que té o de qualificació que té dels ciutadans de la nostra comunitat. Primer, remarcar la importància de la universitat pública respecte a la privada. No dic que em sàpiga greu, perquè estic content, perquè som convençuts d'una universitat pública, però la universitat pública respecte a la privada és millor en tot. Després podríem entrar en valoracions. A Espanya hi ha 50 universitats públiques, hi ha 34 universitats privades. Si s'hi fixen en docència, qui imparteix docència és la pública, un 82%, quasi un 83%. Qui fa recerca, encara amb més diferència, és la pública, un 96%. I en transferència, quasi aplastant, un 99%. Per tant, l'aposta per la universitat pública és l'aposta, jo diria, vertadera. És l'aposta que realment podrà donar rendiment. També és important veure que els estudiants universitaris provenen de famílies que també tenen aquesta formació. Fixin aquí amb aquests percentatges que donen d'increment d'estudiants universitaris depenent de si son pare o sa mare són universitaris, si son pare o sa mare són empresaris i si tots dos són empresaris o de formació. Per tant, hi ha un risc d'exclusió dels joves que tenen menys capacitat. Per tant, de cara a futur s'ha de fer la reivindicació d'augmentar molt més el tema de beques perquè ningú amb capacitat pugui quedar exclòs del sistema universitari. El que sí és cert també és que la formació universitària aporta molts avantatges en l'àmbit laboral. Per tant, el meu consell sempre és estudiar és una bona inversió personal per cada un d'ells, perquè el situa en millor situació a l'hora d'intentar cercar una feina. Disminueix 10 punts percentuals la temporalitat, augmenta els contractes de jornada completa i augmenta l'ocupació qualificada. Aquesta amb un 31,4 punts més des del punt de vista percentual. Per tant, només això és ja un argument per dir és important estudiar. I un estudi de la CRUE, jo l'he resumit molt aquí perquè és un poc complicat d'arribar a aquesta conclusió, però és una conclusió que fa la CRUE, no la fa les universitats de les Illes Balears, és que el sistema universitari espanyol és un sistema que aporta 4,3 euros a la societat per cada euro que ha invertit l'administració pública. Per tant, qui pot renunciar a aquest tipus d'inversió? Si es mesura encara en temes de rendibilitat, això seria un 14,3% anual de la inversió de l'administració a la formació universitària. Per tant, no hem de dir mai que invertir en una universitat és car. Invertir en una universitat, si ho mirem, inclús en rendiment econòmic, és positiu per a la comunitat allà on hi ha una universitat. Per tant, crec que és innegable que el fet de crear la universitat als 78 ha estat realment un gran benefici per a la nostra comunitat. Clar, em direu, però això és Espanya. I a Mallorca què passa? A Balears què passa? Doncs jo diria que quasi estem millor. Perquè el càlcul que es fa és una miqueta amb el que porten els egressats universitaris. Si es fixen en aquesta taula, per exemple, a nivell de grau, l'afiliació a la Seguretat Social, el d'OIB és un 80,2%, mentre que la mitjana espanyola és d'un 72,3%. Aquí és un 80% d'homes i un 79,6% de dones. Si anem a màsters, també estem millor. Però hi ha més gent en màster que aporta a l'economia de Balears. Amb la base de cotització passa el mateix i amb titulats en feina que requereixen titulació també està millor Balears que no està la resta d'Espanya. Això no són dades de la universitat, no són dades que hagin fet nosaltres per intentar presentar un bon perfil de la universitat. Són dades que fa la CRUE a través de l'IBIA, que és l'Institut Valencià d'Economia, i sponsoritzat fins ara pel BBVA. Per tant, són resultats que ens fan també dir la feina que estem fent, que a vegades no és prou ben entesa, a vegades és inclús criticada, al MACO podem presentar uns resultats, ni que sigui d'ocupació dels nostres egressats, molt bons.
Per tant, l'OIB, en comparació amb les comunitats, és la tercera universitat pública en quant a prestacions d'ocupació, i si parlem de comunitat autònoma encara és millor. La comunitat autònoma és la segona en capacitat de captació d'estudiants. I si miréssim comunitats autònomes que contraten estudiants de la seva comunitat autònoma, seríem els primers. I podríeu dir, bueno, això no té massa mèrit, perquè això vol dir que som molt endogàmics. Això vol dir que som els primers, encara que també tenim persones que necessiten altres llocs que venen aquí a fer feina a Mallorca. La darrera dada és que a les Illes Balears, en aquest moment de pandèmia, les dades del mes de febrer és que hi havia 84.500 persones en atur. D'aquestes 84.000, hi havia 20.500 que eren menors de 30 anys, però només 1.211 eren que tenien estudis universitaris. No representava més que 6%. I si ens fixàvem en menors de 25 anys, per tant, que acabaven de la universitat, aquestes dades encara eren millors. 263 eren els que tenien estudis universitaris i no havien trobat feina. Per tant, aquest 2,8% eren capaços de trobar feina. Un element més per dir, tenir una universitat a les Illes Balears és una aposta que va ser important del 78, és una aposta important per continuar mimant-la des del punt de vista d'inversió pública i també de manera inversió privada. Quina és la contribució social que pot fer la universitat? Jo diria, ja no només aquesta part econòmica que he explicat. Jo crec que la contribució social important que pot fer la nostra universitat és la de formar. Formar persones, formar quadres, formar gent qualificada perquè realment pugui encarar el futur amb el màxim coneixement del que està fent. La nostra universitat, amb aquests 43 anys, estan entre 60.000 i 70.000 egressats que podem tenir. Imaginin quina xarxa que tenim de persones que estan en el món del treball de les Illes Balears i que realment són persones que hem d'aconseguir que puguin acabar sent prescriptores de la seva universitat. Per tant, això és una feina que tenim pendent i que crec que ens costa fer-la, però l'hem de fer. Tenim notaris estudiants a la nostra universitat. Tenim en el món de la justícia magistrats, jutges a la nostra universitat. En el món de la política, gent de la nostra universitat. En el món de l'empresa, molt de quadres qualificats. I això ja ens comença a donar un cert benefici. Un cert benefici perquè 43 anys després, molts d'aquests egressats tornen a la universitat per intentar fer algun tipus d'activitat, bé sigui de formació, bé sigui també per intentar compartir algun projecte. Què és el que tenim? Que la universitat que ve, la societat que ve, aquesta societat digital que ens ve, doncs tenim ara una cohort d'edat que està a la universitat que poden estar més preparats que mai. Són gent que realment la digitalització no els genera cap problema, el que has de fer és canalitzar-li. Serà gent que s'hauran d'enfrontar a nous entorns com aquest internet de les coses, en ciutat i empreses intel·ligents, en tema de Big Data, intel·ligència artificial, blockchain, tal. Són tipus de matèries que tindran que poder, el manco, si no estudiar això, tenir habilitats en aquests temes i que ells estan molt preparats i estan en condició. Però, a més, la universitat, aquesta contribució social que pot fer és des de la investigació i la innovació, el que pot fer és intentar també encarar reptes que tindrem importants a la nostra comunitat. La pobresa. La nostra comunitat s'està empobrint. Per tant, és un repte social a la qual la universitat ha de participar. Amb el tema de la salut i el benestar, doncs, la creació de la Facultat de Medicina, l'IDISME, el UNIC, són instituts que realment afavoreixen aquesta possibilitat de fer feina i de millorar la salut i el benestar. El tema de recursos energètics, l'emergència energètica, el tema de l'aigua, la sostenibilitat, el medi ambient i el canvi climàtic. I, sobretot, la transformació digital, a la qual em referiré un poc més endavant. Quin instrument tenim a la universitat per intentar aproximar més la universitat en l'empresa? L'any 96 vam crear la Fundació Universitat Empresa. El dia 29 d'abril complirà 25 anys. Aquesta Fundació Universitat Empresa va néixer un poc amb la idea d'intentar aquesta aproximació i intentar també contribuir a través de la recerca, en transferir resultats i també en tema d'estudiants. Però més endavant s'ha vist la necessitat que teníem d'intentar ajudar els nostres estudiants a la seva inserció professional. Com hem pogut ajudar els estudiants a la inserció professional? Creant un departament d'orientació i inserció professional, que a més ara tenim un conveni amb el SOIP i que realment té uns resultats molt bons en quant a aquesta part d'inserció. Per tant, la Fundació és una part important de la nostra universitat que té aquesta possibilitat d'entrar molt més en el món empresarial. Té aquests 6 departaments, el de la formació avançada, el departament d'orientació,
el de l'Oficina de Transferència de Resultats d'Investigació, un departament que s'ha d'enfortir una miqueta més d'organització de congressos, també fan la gestió del campus esport, la gestió de les instal·lacions esportives i la residència dels nostres estudiants. A nivell de formació, la Fundació el que fa és fer aquests títols propis, que els títols propis, evidentment, no tenen una titulació amb un aval a nivell estatal, sinó que és un aval que dona la mateixa universitat i quan aquest estudi es fa en combinació amb una empresa o amb una institució, tu aquesta doble segell, el segell de l'empresa i el segell de la universitat. Per tant, el que fa és intentar cobrir una necessitat de formació que entre la universitat, inclús també en professionals de la mateixa empresa, poden donar als seus empleats. En mitjana, des del 2013, des que vam agafar aquest mandat, tenim aquests 1.800 estudiants en títols propis, més de 15.000 hores amb aquests títols, 83 cursos i 783 professors implicats. No tots són de la universitat, alguns són de l'empresa i altres també d'altres universitats que també hi poden participar. Una aproximació important a l'empresa és aquest Job Day, abans era el Fòrum de l'Ocupació, que el que fa és intentar una vegada fer un fòrum presencial, ara no es pot fer presencial, s'ha de fer online, entre demostrar als empresaris que munten els seus estants a la universitat la capacitat que poden tenir de contractar persones en formació. Per tant, el que fan és recaptar currículums i també tenen la possibilitat de conèixer persones que realment es vulguin implicar a la seva empresa. Aquesta feina és molt important perquè aquestes empreses que agafen aquests estudiants, bé sigui en pràctiques curriculars o en pràctiques extracurriculars, fixeu-vos que la valoració de l'empresari, i això m'agrada molt, és superior que la valoració del propi estudiant. Dóna més valor la inserció de l'estudiant de l'empresa. L'empresari, moltes vegades pensava, no, només donar cafès, no, va allà per fer algun tipus d'activitat, que el mateix estudiant que potser encara no ha estat capaç de valorar la importància que té d'entrar en un sector que està en funcionament i d'inserir-se en aquesta. A nivell de transferència de coneixements, dir que tenim aquestes 76 patents el 2020, que 31, que són aquestes d'aquí, estan en disponibilitat per a llicència, que en aquest moment són molt actius, la gent, empreses que els interessen per aquestes llicències i volen fer l'explotació, i el 2020 es van gestionar 1,3 milions d'euros, poden pensar si és molt o és poc, però són 1,3 milions d'euros de contractes d'innovació i també de transferència. La col·laboració empresa-universitat la podem mesurar de moltes maneres. Una manera de mesurar-la és quants articles 83 firma la universitat. Què és l'article 83? La llei de reforma universitària el que va permetre és que el professor universitari pugui prestar serveis externs sempre que el facturis la universitat, si no fan trampa. Per tant, són aquests articles que també deixen una part de la mateixa universitat. Però també és molt important aquestes empreses, la creació de càtedres d'empresa. Què són aquestes càtedres d'empresa? Són objectius valorats entre 40 i 60.000 euros cada any durant 4 anys i que el que permeten és formació, recerca i transferència amb els àmbits que es puguin pactar entre l'empresa i la mateixa universitat. Aquí teniu les últimes que ens semblen importants, la d'Endesa Red sobre la innovació energètica, la Banca Marc, que és una empresa familiar, el govern que per fer impulsar les capacitats emprenedores, el Santander, una càtedra d'innovació i transferència, Iberostar, una càtedra de la mà, la Fundació La Caixa, amb un tema d'innovació social amb la qual participam amb àmbit d'esment, i l'Ajuntament de Capdepera, que finalment també ha fet una càtedra per parlar de dos temes, un tema de medi ambient i un tema de turisme. Tenim una relació extraordinària que no s'ha cristal·litzat amb una càtedra, que és la col·laboració especial amb Red Elèctrica, que any rere any es presenta molts de projectes i ens ajuda. I jo crec que tenim ara una gran oportunitat de col·laborar amb un projecte, jo crec que tan important, o més important inclús, que va ser i que ha estat el Parc 20. És a dir, en aquest moment es veu que la part d'innovació s'ha de canalitzar a través de ciutats, hi ha un projecte important, aquest projecte Nou Llevant, i demà mateix es firmarà un conveni, tenim un conveni entre l'Ajuntament i la universitat, i demà s'hi adhereixen el govern, el Consell i l'autoritat portuària, que és important. I a més també hi ha la manifestació de participació de molta empresa privada per intentar
aquest nou llevant. Per tant, què és? És crear un pol tecnològic a ciutat que finalment jo crec que això, combinat i complementat amb el Parvit, donarà un element important de cara a futur. Què voldríem ser? I serem amb els anys. El que voldria ser seria el Departament de Recerca i Innovació de les Pimes. Ja també tenim un moment molt important. Si ara les pimes es volen presentar en aquests programes de Next Generation i REACT de fons europeus, hauran d'anar a una universitat, amb la nostra o amb una altra, però és normal que vinguin amb nosaltres. I ja tenim projectes que estan en marxa per acudir en aquestes convocatòries. Per tant, tenim aquesta oportunitat de col·laboració per projectes europeus en general i en particular d'aquest REACT i d'aquest Next Generation. El campus esport, no en parlaré gaire. Aquest campus esport, jo el que sí volia reivindicar és l'acció de la Universiada de 1999, que són aquests Jocs Olímpics Universitaris, que van passar no desapercebuts, però tampoc li van donar l'importància que tenien, però que a la universitat van deixar unes instal·lacions esportives modèliques. En particular, la piscina d'aquestes instal·lacions és la piscina, jo diria, més ben dotada a nivell de comunitat autònoma. Però tenim la residència, i m'ho heu sentit algunes vegades reclamar una segona residència, també és un element de futur a reclamar. No pot ser que un territori com les Illes Balears només tinguem una residència amb 97 habitacions, que ja fa 3 anys consecutius que tenim una borsa d'espera de més de 150 persones que els voldrien ocupar. Una residència que dona servei a Menorca, a Mallorca, a Eivissa, a Formentera, i també d'aquestes persones que venen per fer intercanvis a la nostra universitat. I ara, en particular, amb la Facultat de Medicina, que també tenim molts estudiants que venen de fora de Balears, també hi ha més necessitat de residència. No n'hem sortit, ho hem demanat, hi ha bones intencions, però en aquest moment no hem sortit a dir tenim un pla, a veure si aquest REACT, si pot ser Next Generation o el REACT ens aconsegueixen, de tenir una segona residència. I per què ho reclamam? Perquè es fixin en aquesta gràfica. A les Illes Balears tenim 8 habitacions per cada 1.000 estudiants. Castella-La Manxa en té 129 per cada 1.000. Extremadura, que sempre ens miràvem amb Extremadura perquè sempre dèiem nosaltres hem estat aportadors i uns receptors, en té 69, moltes d'elles a un preu important. Jo crec que és hora que Balears, govern, consell, el que siguin, que es plantegin aquest tema i si volen afavorir realment la formació i l'equitat entre els estudiants des de diferents illes, s'han de preocupar i han de fer una nova residència. Aquí hi ha un gràfic de la pertinença dels estudiants i vegen que pràcticament el que més hi són els de Mallorca. La part forana de Mallorca és l'usuari més important de la residència. Molt ràpidament, la nostra universitat indica que a més de fer coneixement, és a dir, de fer docència, a més de fer recerca i fer transferència, tenim també una voluntat d'intentar aquesta projecció social i cultural. Jo diria l'element emblemàtic és la coral universitària, que inclús és més antiga que la mateixa universitat i que ens ha donat tant d'èxit i tant de renom en tema de música, però també és molt important les activitats que es fan dintre d'aquestes activitats. L'any passat, l'any passat perquè enguany és un any un poc complicat pel tema de la pandèmia del 20, de l'any 20. Van fer 155 activitats culturals, van participar més de 300 agents culturals entre empreses i institucions i mateix professorat i van donar assistència, vam assistir a més de 8.500 persones. Però un element important que ens ha ajudat molt a fer que la nostra universitat sigui la Universitat de les Illes Balears i entesa per totes les Illes Balears, però ja no només, com deia abans, de les capitals, sinó també dels pobles, és aquesta proposta de la Universitat Oberta de Majors. Una activitat que jo crec que és modèlica dintre del que és la Universitat Espanyola i que d'alguna manera també creada el 1977 va guanyant cada dia més força. I el que tenim aquí és un ajut, el tema de l'ajut de l'empresa o de la institució, ens ajuda el govern, el Consell Nacional, l'Ajuntament, però també de manera sostinguda en el temps la Fundació La Caixa i el Corte Inglés, dues institucions privades que realment creuen en aquest projecte i això ens permet arribar a pràcticament totes les persones de majors de 50 anys de tots els pobles i de totes les illes. El curs 18-19 van ser més de 2.500 estudiants que es van matricular en aquestes activitats i en aquests 8 anys l'increment d'assistència ha estat un 80% respecte del 2012-2013. Per tant, és un projecte viu, vivíssim, i que realment jo crec que cada vegada tenim més demandes d'incrementar la seva formació. També dintre d'aquests valors tenim tot un aspecte de cooperació i universitat saludable.
on realment hi ha el campus saludable, l'oficina de cooperació amb aquest tipus d'activitats i també que estem dintre dels objectius de desenvolupament sostenible, que jo crec que això és indefugible i em manco per una institució pública d'ensenyament com la nostra d'incardinar pràcticament tota la nostra universitat dintre aquests objectius de desenvolupament sostenible. I ja hem obtingut 2 premis, no? Un premi el 18, que va ser el segon premi NAUS, que és el premi que es dona a nivell de totes les universitats espanyoles, i el primer premi l'any 2019. De fet, la nostra universitat el que fa és gestionar la xarxa d'universitats saludables. I el futur? No sé si m'ha passat un poc. El futur, què és un futur digital? Són 3 transparències. No? El futur digital, que és el que, vulguem o no vulguem, ja mos hi adui. Ja ho teníem previst, però la pandèmia ha accelerat. No? Això en matemàtiques en dèiem la teoria del caos. No n'hem parlat massa amb el president, però la teoria del caos el que fa és això. Si hi ha una ruptura, si te'n surts ràpidament, tornes inclús millor que on estaves, si no te'n surts és molt lento el progressar. Jo crec que en aquest moment estem en aquest punt, que serem capaços de recuperar aquesta falla que va fer o que ens ha fet la pandèmia. La nostra universitat estava més o manco preparada per assumir aquesta presència, aquesta docència no presencial, perquè tenim una certa activitat a Menorca i Eivissa, però aquí sí que s'ha de reconèixer l'esforç de pràcticament tot el professorat per fer la seva docència amb aquests mitjans telemàtics. El personal de servei, que de cop i volta se'n van anar a casa seva divendres i el dilluns ja havia de fer feina teletreballant amb els seus mitjans moltes vegades, i també els mateixos estudiants que van perdre aquesta presencialitat, aquest frec-a-frec del bar, del pati dels jardins, de compartir el que fa un i l'altre, això havia perdut. Per tant, això ens ha duit que realment s'ha de pensar en aquesta universitat ja que serà usuària d'aquests medis transmèdia com a element de formació i reservarà o ha de reservar el professorat d'alguna forma el seu paper de guiatge en el procés d'aprenentatge dels nostres estudiants. Aquesta digitalització cap on ens durà? A parlar molt d'intel·ligència artificial, per tant la universitat ho ha de fer i de fet a través del govern ja estem fent, creant alguna estructura per poder fer intel·ligència artificial, parlar de dades obertes, pràcticament ja no hi haurà propietaris de dades, les empreses ja s'estan obrint camí intentant tenir tota la transparència, el tema de la robòtica i el tema del govern, la democràcia digital. Serà important veure com evoluciona tant govern i democràcia digital. Hi haurà 2 elements importants a explorar. El tema de la seguretat, això ho hem vist recentment amb aquest atac que hi ha hagut en el CEPE, per tant, ens haurem de protegir les nostres dades, i també amb el tema de l'ètica. No val tot amb aquesta societat digital. Hi ha coses que realment perjudiquen les persones, no? I perjudiquen ja des dels lots fins a gent major. Hem d'aprofitar la societat digital per intentar millorar la nostra societat. Tenim molts elements de societat. La robòtica pot ajudar molt a persones amb discapacitats. No? La intel·ligència artificial també pot ajudar molt, inclús en temes de salut. Però hem de fer que realment els algoritmes que s'estan creant també respectin tots els temes d'ètica. I jo dic que ara és el moment d'actuar per crear aquestes estructures. Si venen aquests fons europeus, si venen, és un condicional, si venen aquests fons europeus, crec que la universitat està ben col·locada conjuntament amb la institució, el mateix govern, o amb empreses per poder acudir a projectes que realitzin aquestes. Què hem fet a la universitat? Des de la Secretaria General ja estan posant eines perquè es pugui parlar d'una universitat, una e-universitat. Però això no és fàcil. És a dir, passar del món analògic al digital no és convertir el que abans estava en paper, passar-ho a digital. Està tot el tema de procediments, com entra un document, com es registra, com se guarda, quina seguretat tens. Per tant, s'ha fet tota una feina per intentar, jo crec que en aquest moment estem a punt de dir, la nostra universitat ja pot fer la gestió dels seus registres de manera completament digital. I de fet, les eleccions del dia 20 de maig al rectorat serà també per votació electrònica, amb el que això ha significat de posta a punt. No és allò de dir, pitjaré un botó, no, s'ha de preparar tota una sèrie de coses per donar les màximes garanties. Per tant, d'alguna manera, el que hem de fer és que també el professorat entri dintre aquest món digital. Hem de fer l'esforç, nosaltres, els de més edat, entendre el llenguatge dels joves. Jo no tinc Instagram. Avui en dia no pots dedicar als joves si no empres Instagram. Per tant, si tinc que fer algun tipus d'activitat, hauré d'entrar una mica amb aquell llenguatge que ells volen. Per tant, això també serà un tema d'anar formant molt més el professorat. I d'alguna manera, veure una miqueta ser referents en l'ús d'aquestes narratives multimèdia. Jo crec que això és una responsabilitat que tenim com a universitat amb aquesta nova singladura de la societat digital.
Només me queda dir que hem d'estar molt atents, que la societat digital no sigui també un element per encara fer noves encletges que separin les persones que tenen disponibilitat tecnològica a les que no la tenen. Hem de procurar també fer feina perquè siguin realment eines que ajudin al benestar social, no només que siguin eines per incrementar el benefici econòmic d'una empresa perquè millora el seu producte, sinó que realment sigui perquè sigui molt important per beneficiar tota la societat. I hem d'estar molt atents en aquesta carta dels drets digitals que el govern ha creat per intentar també fer un punt d'atenció, posar un semàfor en groc per veure de dir no tot val, hem de ser respectuosos, hem de tenir l'ètica dels programadors pels seus algoritmes. Només em queda desitjar-los que la conferència hagi servit un poquet, no perquè estimem més la universitat, però sí que és cert que només es valora allò que s'estima, per tant, si coneixen un poc més la universitat, també entre tots l'estimarem un poc més. I he posat dues imatges que em semblen importants. Una imatge ja nostàlgica del que eren les graduacions de la nostra universitat, que eren úniques, ara són per graus, i aquest Job Day, que també és una convidada als empresaris que ens escolten, que quan s'organitzi també puguin participar. I moltes gràcies per haver-me escoltat. Moltes gràcies, Llorenç. La veritat és que resumir 43 anys i 16 del teu manament que em vas fer ha estat una presentació, jo crec que molt clarificadora i excel·lent i que ens ha agradat a tots. S'ha afirmat moltes vegades i en raó que la universitat i la societat han d'anar de la mà, no se poden donar l'esquena. La tasca de la universitat és oferir el que la societat necessita, que no sempre és el que la societat demanda. Com sabem el que la societat necessita i què necessita ara la Universitat de les Illes? Com sabem el que necessita, jo diria que quasi és el boca a boca o el boca a orella, te van dient això. No? El que passa que ara des del Consell Social sí que es farà un estudi per intentar veure la societat que necessita. No el que la universitat vol oferir a la universitat, que ho sabem, que podem oferir i com ho podem oferir, sinó que és el que la universitat necessita, en particular en temes de docència. Quines han de ser les noves titulacions que s'han de posar a la nostra universitat? Si en el primer període, 1995-2003, vam posar 7 noves titulacions, ara aquest període de 2013 a 2021 n'hem posades 2. Medicina, importantíssima, pel que significa de millora del sistema sanitari de les Illes Balears, per la recerca en salut, i d'alguna manera també hem fet oficial el que era un títol propi, que era el de Direcció Hotelera Internacional, i que ara és un grau de Direcció Hotelera també molt exitós. Tenim 3 estudis en cartera, que encara s'han d'enviar a ANECA, però i després d'aquests 3 què? I aleshores, des del Consell Social el que es fa és dir, anem a fer un estudi de quines són aquestes necessitats, que no només poden ser necessitats que pugui necessitar el món productiu, que també, sinó també tenir en compte el món cultural, també el món social. Per tant, veure què és el que es pot fer a nivell de futur. En aquest moment, farmàcia és una de les titulacions que jo crec que ben aviat s'enviaran a ANECA, per tant, si el govern ho té bé i el Consell Social hi dona permís, jo crec que això quasi el curs 2022-2023 podria estar en marxa. Hi ha la titulació d'activitat física i l'esport, que també estan en la mateixa situació. Aquesta ens sembla important perquè, a més, en combinació tant amb infermeria, però sobretot en fisioteràpia, pot també ajudar en el benestar social. I em diran, i per què aquestes dues? Perquè el criteri que es va agafar és a on van els estudiants de les Illes Balears amb més intensitat. I són aquestes dues. Jo els tinc que confessar, quan vaig veure que era farmàcia no m'ho hagués pensat. Però farmàcia és la carrera que més gent va fora de les Illes Balears a estudiar. I després aquesta, la famosa, que és el que abans era l'INEF, aquesta d'activitat física de l'esport.
I després un, que això sí que és el govern que ho està empenyent, que és intentar fer uns estudis d'intel·ligència artificial, però amb la idea de poder-los quasi implantar de primer moment també a nivell de les illes, de totes les illes. Per què? Perquè si bé aquesta societat digital és important formar gent que pugui intervenir amb el tema que us deia abans, de la robòtica, de la intel·ligència artificial, el tema de seguretat, el tema del blockchain i amb el bitcoin, totes aquestes coses. És important formar gent. No? A més, segurament aquesta carrera el que farà és que la gent que es formi a cada una de les illes podrà quedar a les illes, no per fer feina a les illes, sinó per poder fer feina telemàticament en qualsevol empresa que el pugui necessitar com ja s'està produint. I que és aquesta tercera carrera que està. I després algun altre màster, que també està, un màster d'edificació, que també està tuit a ANECA, per tant tenim aquestes 4 titulacions, que pot ser breu, que sigui una realitat, i l'altre ja serà d'alguna forma aquest estudi que surti del Consell Social amb el tema de necessitats socials que puguin sortir. Per el que comenta, jo crec que en les properes obertures solemnes veurem el birret de color violeta de farmàcia i qualcun altre, no? Segurament pres. Aquesta encara no. Aquesta encara no. Però segurament s'altres serà bastant possible. Jo crec que hi ha gent de socis del cercle que volen fer preguntes i ara crec que en Lluís Quegles en té una. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Bueno, primer, enhorabona, Llorenç. Jo crec que per molts, els que no hem estudiat aquí, hi ha una part de desconeixement de la universitat. I aquestes intervencions teves i quan t'han xerrat, jo sempre m'he duit una impressió, unes sensacions superpositives, que després se tradueixen en els nombres que tu aquí has comentat, que són dades objectives que demostren el pes que ja té la nostra universitat. Jo sempre t'xerro del mateix assumpte quan ens veiem i és que aquesta relació, nosaltres com a cercle estem en què hem de cercar, hem d'aprofitar els fons aquests de Next Generation per, a la vista del que ha passat en la pandèmia, per també tenir altres sectors, també cuidant els que tenim, els més importants, el nostre, que és una joia, hem de tenir altres sectors. I crec que el protagonisme de la universitat aquí és imprescindible per atreure, per formar gent per aquests nous sectors que tu ja has xerrat d'ells. Però jo sempre he tingut aquesta inquietud de dir nosaltres tenim aquí el sector turisme, empreses líders i tal, no ens tindrien que plantejar, no com a universitat, sinó també com a societat, ser també una referència en docència a nivell europeu i mundial de lo que és gestió hotelera i turisme. No crec que tindria que haver com una espècie de pacte social per tenir aquest objectiu que també ens donaria una gran presència i un gran prestigi internacional i a nosaltres, com a Balears. Es ve que el senyor Quegles i jo n'hem parlat diferents vegades d'aquest tema i quasi sempre quedam amb el mateix. És a dir, turisme, finalment, es fa una escola d'hoteleria aquí a les Illes Balears. Jo crec que amb encert el situen en el campus de la universitat, però finalment s'acaba fent un consorci entre govern i universitat. I això a la llarga tampoc ha estat bo. Ho tinc que dir clarament. Per què? Perquè ens falta l'estaló important del sector. I tenim un sector que també és molt difícil que faci coses coordinadament. Si ho fa una gran companyia, l'altra no hi vol participar. Jo un dia li vaig dir a la presidenta de la Federació Hotelera, per què no feu un OPA al govern i que l'escola d'hoteleria sigui vostra? Què vol dir que l'escola d'hoteleria sigui vostra? Doncs és que hi ha en el món. Segurament vostè pensa en Lausanne, segurament pensa en Cornell, però qui fa això? Fan les grans hoteles. Jo una vegada vaig a Cornell i vaig entrar, en aquells va venir també, i hi havia una vitrina amb uns plats de matraquilat.
i Via Marriott, no sé què i tal. Dic, i això? I me diuen, això són els que donen 1 milió d'euros cada any. No tenim companyies a Balears que podrien fer també un matriculat, no vull dir 1 milió, però el que poguessin. No? Tenim empreses que cotitzen en borsa. Per tant, jo diria, si el sector no s'implica directament, la universitat i el govern faran el que fan en aquest moment. Qui és el Consell de Direcció? Doncs estem part del govern, part de la universitat, els sindicats i la Federació Hotelera, i la CAEP. Bueno, si volen aconseguir això que vostè diu, han de fer una OPA. No hostil, però dir convenciment. No? Supos que amb els socis són les persones que volen fer comentaris o preguntes. No, jo convidaria en Lluís, que va ser una persona, sí, que ha agafat en aquell, va estar precisament molt d'anys a la universitat i va estar en aquella primera comissió de l'any 71. Ara m'has agafat, és que no sé, peu canviat. Estava pactat. Eh? Estava pactat. No, jo no. Bueno, m'ha encantat escoltar-te, Llorenç, i m'ha encantat veure això. Jo te voldria proposar molt fàcilment que això que no deu ser difícil d'enviar, ja saps que estem aquests informàtics, però en aquests 60.000 individus que tenim absolutament localitzats, perquè han passat per casa nostra, que els enviem això, el primer de tot. Vull dir que els enviem això, que vegin, i que els convidem a una participació més activa, de la manera que sigui, que l'alma mater se sentin, perquè els dates que has donat, de l'ocupació, etcètera, sabeu una cosa que ha estat brillant, la gestió, i brillant. Si ara te'n vas a el que va ser l'any 71, 70, tots aquells moments allà on no se volia la universitat a Mallorca, a Balears, perquè això seria una universitat provinciana, etcètera, això ha resultat que no és així, sinó que funciona magníficament. Jo l'únic que te puc dir, ja a nivell personal, donar-te les gràcies, diríem que per dues coses. Una, perquè tu saps que ja t'ho he dit diverses vegades, en moments difícils per mi, tu vas ser una persona absolutament essencial i el teu comportament cap a jo va ser magnífic i ho vull dir públicament, que, en fi, has estat un home que a mi m'has donat molt i que te considero un gran amic, i donar-te les gràcies perquè jo que he estat a la Junta de Govern durant, me pareix que 20 anys o 25 anys, i sé el que és complicat per un rentó, donar-te les gràcies per haver aguantat, tal com ho has fet, dur el rectorat de la universitat. Magnífic, ho has fet magnífic. I enhorabona per la teva feina. Bé, moltes gràcies, Lluís. No hi ha res més perillós que fer una xerrada amb amics i agradar-la alhora. Per tant, un dia explicarem les nostres coses que hem fet amb en Lluís quan estava a la universitat, però també sempre han tingut el teu estaló i això està molt important. De lo que deies d'aquests 60.000, també el Consell Social s'ha volgut implicar a veure si som capaços, que no ho hem estat, de dinamitzar el que en altres llocs en diuen els exalumni. Què és això? Gent que se sent en el cor de la universitat en la qual ha estudiat. I el que deia abans, finalment això també ens ho dona l'edat. En els 18 anys era impossible, en tenim ara 43, ja en tenim més. Quan en tinguem 600 anys, quan té Salamanca, segurament no haurem de lluitar per tenir els exalumnis, però ara sí que hem de lluitar. I jo crec que la implicació del Consell Social amb aquesta idea, i també des de la universitat, i m'estic mirant el vicerector de la part d'innovació, serem capaços, enviant això o altra cosa, de fer veure a la gent que ha estudiat a la universitat, primer, que ha fet una bona elecció perquè ha estudiat, i segur que ha estudiat en una bona universitat. Que pot anar fora. Jo sempre dic el mateix, jo no em molesta que la gent vagi fora. Me molesta la gent quan es pretext d'anar fora és perquè són millors. Jo dic, quines són les dades? Jo dic, si va anar fora perquè anar fora és un complement de la trajectòria vital, benvingut sigui. Si la família es poden, benvingut sigui. Però no perquè fora trobaran millor que aquí. Per tant, això és quan realment m'ha faltat.
I el tema de la universitat a nivell aquí d'Illes Balears, bueno, jo crec que en aquest moment també tenim una bona oportunitat, si el sabem utilitzar bé, que tenim el conseller que gestiona els fons europeus, que també té la competència en universitat i en recerca. Per tant, també pot ser un bon moment per definir aquestes línies de futur i també millorar el que puguem millorar. Perquè també tu saps, quan un entra a la universitat, el que vol és deixar la universitat millor del que ha trobat. Jo crec que això qualsevol persona, i que hi ha una candidata o una precandidata, és el que ha de fer. És a dir, la universitat que troba l'ha d'intentar millorar amb el seu exercici. Penso que això sí que ho podem dir sense falsa modèstia. I després tu deies això de dificultats. Jo l'altre vaig sentir una frase que em va quedar molt bé. Diu, quan estàs en calma, has de cultivar el calent, o se cultiva el talent. Però quan hi ha tempesta, el que cultives és el caràcter. Jo crec que aquests 16 anys d'universitat he tingut molt de temps de calma i quan he tingut tempesta he intentat que amb el meu caràcter també em pogués sortir. Qualque pregunta més? Sí. No. No n'hi ha més? Bueno, pues, jo crec que podem tancar. Podem tancar, si no hi ha més preguntes, perquè que acabaríem a les 9, en aquesta hora, i en temps de pandèmia el temps ens limita moltes de coses. Sabem el que podem fer i el tot de queda ens obliga a estar a casa nostra abans de les 10 del vespre. Però també sabem molt bé el que devem i el que hem de fer. Sortir d'aquesta requereix molt compromís, molt d'esforç i molt de talent, necessitant treballar coordinats seguint un full de ruta per multiplicar les nostres forces. Ens cal, en definitiva, talent, determinació i bones idees. I totes aquestes coses, talent, compromís, determinació i bones idees, ens ha ofert i ofereix la persona que avui ha acceptat la nostra invitació. Espero que a partir d'ara, alliberat de tanta responsabilitat, les segueixi exercint des de casa, des de casa seva, que és el Cercle d'Economia de Mallorca. Moltes gràcies i moltes gràcies a tot. Bona nit. Jo m'he sentit molt afalagat d'estar aquí, però vull repetir el mateix que he dit abans. Tot això és possible perquè tens equips de persones que t'acompanyen i que t'ajuden. Si no, seria impossible. No us podeu imaginar la quantitat de coses que hi ha que és impossible que tu puguis arribar a tot. Tenir equips, com jo he tingut la sort de tenir, conjuntats, cadascun amb la seva idea i la seva marca, doncs això fa molt fàcil la feina. Jo us tinc que dir, jo no me'n vaig cansat. Va ser greu dir-ho, o no va ser greu dir-ho, jo és que he disfrutat una miqueta servint a la universitat i amb els llocs que he estat. I una cosa que també m'agrada i m'enduc és m'ha tocat servir a 3 institucions que són de Balears, arxipèlag. La nostra és la Caixa de Balears, el Consell Social és el Consell Social de les Illes Balears i la Universitat és la Universitat de les Illes Balears. Per tant, jo entenc que són 3 ens que m'ha permès conèixer molt aquesta terra. I res més. Agrair a la família que m'ha permet una miqueta dedicar-hi tant de temps i que doncs ara, com dius tu, estarem més a Can Nostra, em pensava que em volies dir allà per si té que estar a la Cercle d'Economia molt bé. Per tant, els que esteu aquí i heu format part dels meus equips, us estimo. Gràcies. Está precioso. Oye, y muy bien tu entrada también, ¿eh? Sí, está muy bonita.